Hola, jo sóc el doctor Àlex Vila, responsable de la unitat de lipis de l'Hospital de Figueres i soci de l'Associació Catalana d'Hipoglucèmia Familiar, ASCAIFA. Jo us voldria explicar que no tots els pacients amb hipoglucèmia familiar tenen el mateix risc cardiovascular. Coneixem que existeixen uns factors de risc addicionals al risc propi de hipoglucèmia familiar, com són l'edat, els homes per sobre de 45 anys o les dones en la postmenopausa, o tenir uns nivells de colesterol molt elevats abans del tractament, ser hipertensos, ser fumadors, l'obesitat, no haver rebut tractament hipolipiant en els últims 5 anys, o haver començat per sobre dels 30 anys, tenir un estudi gènic positiu o tenir un nivell de lipoproteïna elevat. Doncs, segons si tenim un o diversos d'aquests factors de risc cardiovascular addicionals, o haver patit un event cardiovascular, com pot ser un infart agut de miocardi, o haver patit un ictus, o tenir malaltia arterial perifèrica, tindrem un risc cardiovascular diferent i l'objectiu de tractament que tenim amb aquests pacients serà diferent. Per tant, els pacients amb hipoglucèmia familiar joves que tenen menys de 45 anys o dones abans de la menopausa que no tenen factors de risc cardiovascular, els considerem de moderat risc cardiovascular i l'objectiu que tenim amb aquests pacients és d'un colesterol d'LDL per sota de 100. Els pacients que tenen hipoglucèmia familiar i que tenen un, dos o tres factors de risc cardiovascular els considerem d'alt risc cardiovascular i l'objectiu de tractament és estar per sota de 70. En canvi, aquells que tenen 4 o més factors de risc cardiovascular addicionals o són diabètics o han patit un event cardiovascular, els considerem de molt alt risc cardiovascular i l'objectiu de tractament és molt ambiciós i és que estiguin per sota de 55 mil·lígrams de 6 litre. Per tant, tenir hipoglucèmia familiar no tots som iguals i no tots els pacients que tenen hipoglucèmia familiar tenen el mateix risc cardiovascular. I l'objectiu de tractament en aquests pacients serà diferent. Espero que us hagi servit.